En uns dies històrics, crec, a Tortosa, no? En primer lloc, pues, la restauració de la façana, que ja vau poder visitar, i dins del conjunt del marc de la restauració de la façana, la col·locació de la imatge de la Mare de Déu de la Cinta, que avui, pues, ja ha culminat, encara està en el procés perquè no s'ha acabat, falten detalls. Però per a un poc celebrar-ho i agrair-ho i festejar-ho i recordar este dia, pues, mos hem trobat aquí per a atendre-vos i per a donar a conèixer esta notícia. Està amb nosaltres mossèn José Luis Arín, que és el degà del capítol catedral, qui va rebre la donació de la imatge de la Mare de la Cinta i qui, amb el bisbat, porta endavant la restauració i neteja de la façana. Està amb nosaltres la senyora Mabel Marcos, que és la primera majordom de l'arxicofradia de la Mare de la Cinta, que és qui va fer el regal al capítol catedral de la imatge que avui hem col·locat. Estan amb nosaltres el senyor Carles Brull i el Andreu Alfonso, que són els arquitectes que han fet la redacció del projecte de neteja i restauració de la façana de la catedral de Tortosa, que és el que estem ara realitzant. I estarà amb nosaltres, que està baixant, perquè està acabant ara de fer alguns últims detalls, el senyor Marco Augusto Dueñas, que ha sigut l'escultor que ha realitzat la imatge en marbre de Carrara. Per tant, jo ara, després d'esta presentació i agrair la vostra presència, dono la paraula en primer lloc a mossèn José Luis Arín, que és el degà del capítol catedral de Santa Maria de Tortosa. Ai, perdó. Del somni a la realitat. Durant generacions i generacions, els devots de la Mare Déu de la Cinta, de Tortosa i Terres de l'Ebre, somiaven tenir una imatge de la Mare de Déu presidint la façana, aquesta façana d'una catedral que no en l'etapa esta última, sinó en l'anterior romànica, ella, la Mare de Déu, havia baixat per deixar a Tortosa la penyora de la Cinta. Avui és un dia històric en el qual aquest somni s'ha convertit en realitat. Convertir en realitat aquesta imatge perquè presideixi la plaça nova, que també tenim, tota la restauració. Jo, com a degà del capítol catedral, que és el responsable de tota la catedral, doncs dona gràcies a Déu. I tant, clar que sí, dona gràcies a Déu, dona gràcies a la Mare de Déu, perquè ella és la que ha mogut el cor de tants i tants per fer-ho realitat. En primer lloc, el cor de la arxicofradia, la Mare de la Cinta, que ha estat la promotora i animadora, perquè en companyia també de l'acord d'honor mogués tota aquesta iniciativa, tots aquests esforços. Han ajudat també l'Ajuntament, i no només en la plaça, sinó també la Diputació, la Generalitat, el Ministeri de Madrid, tot això són realitats. Un somni se fa realitat avui un dia, diríem així en tortosí, per a xalar i donar-ne gràcies a Déu. I parlant de somnis, jo diria també el somni de la Mare de Déu. La Mare de Déu, el seu somni, el va cantar allà quan van a visitar la seva cosina Elisabet, i resem el Magnificat. El somni és derribar els poderosos d'aquest món del tron, enderrocar aquells que es creuen massa savis i exalçar els humils, que aquest somni també d'una societat més justa tingui també en nosaltres tanta o més il·lusió de la que tenim avui contemplant aquesta imatge digna de la plaça amb una façana restaurada per a goig i orgull de tots els devots de la Mare de Déu i de tots els ciutadans de Tortosa. Hola, bon dia a tots. Bueno, jo només seré molt breu, només manifestar la meva alegria per veure finalment col·locada la imatge de la façana, presidint aquesta façana i presidint la vista del riu i de tota Tortosa, perquè la Mare de Déu és la que ens protegeix, els tortosins. I és bueno, un orgull que m'ha tocat a mi, perquè aquesta donació se va fer en el marc dels 400 anys de celebració dels 400 anys de l'arxicofreria en un altre majordom, el senyor Francesc Vinyes, i a mi m'ha tocat pues, bueno, estar aquí present en el moment de que la col·loquen i que és el culmen. I només això, pues, felicitar-nos tots, l'arxicofreria, els devots, el bisbat, el capítol i els tortosins per tindre presidint a la Mare de Déu a la façana de la catedral. Jo volia aprofitar ja que la tenim aquí, si no vol abusar, no. Alguna recomanació de cara a l'assistència de les misses de diumenge, què recomanarien a la gent? Jo recomanaria a la gent, l'any passat ho van fer molt bé, la gent va ser molt prudent, va tindre un comportament exemplar, la pandèmia encara no ha passat, estem millorant, però jo recomanaria a la gent que tingués el mateix comportament que l'any passat. Tot l'aforament encara continua sent, diguéssim, reduït, i bueno, no puc demanar més que el que ja hem fet.
és l'únic que puc recomanar. Sí, hombre, imaginaros, después de tanto tiempo, ahora por fin la ves en su sitio donde se realizó. Y siempre pues tenía dudas, entrará bien, todo. Y la verdad que ahora lo que te encuentras es con mucha emoción de verla y que todo ha salido perfecto. O sea, ni en los mejores sueños, creo que ninguno nos pensásemos, ¿eh?, que hemos tenido tan pocos problemas a la hora de la colocación. Y bueno, yo ya creo que lo que tiene un artista cuando hace una obra de esta envergadura y sobre todo para otras personas son las demás personas los que tienen que juzgar lo que he hecho, lo que he realizado, porque es una obra para los demás, es una obra para Dios y para los demás. Vale, ¿la colocación ha sido muy complicada? Sí, bastante, bastante complicada, porque imaginaros que son 2.000 kilos que lo tienes que subir a 30 metros con andamios, con todo, pero con un gran equipo detrás, todos, cada uno hemos puesto de nuestra parte, cada uno hemos dado, pienso, lo mejor de nosotros, nada, y ha salido todo dentro de todo lo que podías pensar que saliese mejor, creo que ha salido hasta mejor, ¿no? Creo que está aquí el señor arquitecto que me lo puede decir. Bé, bueno, de fet, avui el tema és la posada de la Mare de Déu a la façana. Per nosaltres, com a directors de l'obra, culmina l'actuació que hem fet amb la crugia central. L'actuació que estem fent a la façana és una actuació complexa, durarà gairebé un any, i amb la col·locació de la Mare de Déu avui acabem la primera de les etapes d'aquesta obra, que era la neteja de la crugia central. Tot aquest procés, nosaltres volíem que culminés per les festes de la Mare de Déu de la Cinta i s'ha complit la programació que teníem. Això vol dir que si tot va bé, encara queden alguns temes operatius per resoldre de la col·locació de la Mare de Déu, però el diumenge tenim la Mare de Déu a lloc i si podem, fins i tot, que ho preguntàveu abans, l'embestida desmuntada. Això també permetrà veure per primer cop un tram sencer vertical de la façana completament neta, i ara ja és evident que es veu la part de dalt i es pot comparar amb les parts adjacents que encara estan brutes, no?, el resultat d'aquesta actuació de neteja de la façana. I dins d'aquesta actuació, algun detall, alguna característica especial que us hagueu trobat? Bueno, sobre la façana en si i la neteja, jo destacaria que ens ha sorprès a tots positivament la qualitat i la importància de l'arquitectura i els elements decoratius a la façana. Només quan hem tingut la possibilitat d'estar a tocar d'aquests elements, veure la qualitat, veure els nets sense la brutícia, els hipòtesis que teníem, hem pogut valorar els valors artístics i arquitectònics de la façana i crec que ens han sorprès a tots positivament. No és una apreciació personal com a arquitecte de l'obra que podria ser sesgada, sinó que l'avalen multitud d'historiadors, professors d'universitat que en aquesta fase d'obra han tingut la sort de poder comptar amb la seva visita. Hi ha hagut molta gent del camp del patrimoni que l'ha vist i tothom coincideix, no hi ha ningú que discrepi amb la singularitat i el valor excepcional que té la façana dintre de l'arquitectura, no només de Catalunya, de tota la península, i els seus valors artístics i decoratius. La resta de treballs continuen de forma immediata, un cop passen les festes? Andreu, vols explicar-ho tu, això? Sí, de fet, els treballs continuaran, i sobretot després de desmuntar aquest tram de bastida que hi queda, continuaran els treballs. Tenim d'aquestes cinc fases que hem dit, hi ha dues que són al lateral de la crugia central. Ara estem a la part del cantó que mira cap a la ciutat. És la part més degradada, sota el campanar, té uns desperfectes molt importants. Aquesta ens ocuparà gairebé com la part central, on hi havia més elements decoratius. Després passarem al cantó aquest d'aquí i després encara queden dues fases que són potser parts menys vistoses, perquè són les parts de darrere. La façana té quatre cares, en realitat, no és un mur, sinó que té quatre cares, i després abordarem els laterals i la part de darrere. La previsió és acabar a finals d'any o massa just?
si es compleixen les previsions, ara mateix estem anant més ràpid del que realment havíem planificat, en la qual cosa és bona per tothom, perquè l'obra se'n beneficia, sembla que les molèsties que suposa tindre ocupada una part de la via pública es redueixen. Si tot va bé, jo conto que per Setmana Santa de l'any que ve podria estar tot acabat.